No té sentit que pretenguem ensenyar als nostres fills a gestionar les seves emocions quan nosaltres no ho sabem fer. Soc la Judit, de la tribu. La meva prioritat és donar eines a pares i mares perquè realment vegin que això és possible, que una altra manera d'educar és possible, que per educar els nostres fills no és necessari passar-nos el dia cridant i desquiciats, perdent els nervis i enfilant-nos per les parets. Hi ha altres alternatives i l'alternativa no és simplement deixar que facin. Hi ha maneres d'educar amb uns límits sòlids sense estirar-nos dels cabells. Per tant, avui tinc ganes de compartir amb tu 5 eines, són 5 de les eines que vam compartir en aquesta xerrada que et deia. No és la xerrada completa, evidentment, perquè no hi ha temps, però sí que vull compartir aquestes 5 eines que crec que són molt útils per aconseguir no enfilar-nos per les parets quan estem en aquell moment de caos total. La primera, canvia d'ulleres, canvia la manera com interpretes el que està passant. Moltes vegades, quan el nostre fill fa alguna cosa i nosaltres ens encenem, ens expliquem una història nosaltres mateixes de no puc permetre que faci això, m'està desafiant, ho està fent per putejar-me, ho està fent per provocar. Quan ens diem nosaltres mateixos aquestes històries a dins, el que fem és que encara creem més ràbia i més ira i ens costarà més gestionar-ho. Per tant, el que volem és canviar d'ulleres i intentar veure una altra cosa, intentar veure la realitat. I la realitat és que al davant hi tens un nen o una nena que està fent coses que són apropiades per la seva edat i pel seu nivell de desenvolupament. La realitat és que davant tens un infant que no és capaç de gestionar les seves emocions i, per tant, no és capaç de regular el seu comportament. Es deixa endur per les emocions que sent i no és capaç de decidir com es vol comportar. Quan som capaços de veure això, ens és molt més fàcil mantenir la calma. Sí? És com la idea del mite de la caverna de Plató. Podem veure les ombres o podem veure què és el que està projectant l'ombra. Doncs és exactament el mateix. Podem veure un nen tirat al terra o tirant blocs de fusta pel menjador, o podem veure un nen desregulat, un nen que necessita la nostra ajuda, un nen que en aquest moment no està sent capaç de suportar, de gestionar tot el garbuix emocional que sent a dins. Quan nosaltres som capaços de veure això, les coses es tornen molt més senzilles. Número 2. Utilitza mantres. Els mantres són frases que ens diem i ens repetim a nosaltres mateixos i en aquest cas que ens poden ajudar a calmar-nos. En aquells moments en els que passa alguna cosa i estàs a punt de posar-te a cridar, pensa una frase abans que et puguis repetir en aquell moment i que et pugui ajudar a calmar. A mi em va bé dir-me a mi mateixa, això no és una emergència. O em va bé dir-me a mi mateixa, jo sóc perfectament capaç d'enfrontar aquesta situació. Jo sóc perfectament capaç de gestionar això. Quan nosaltres ens donem aquests missatges a nosaltres mateixos, aconseguim a poc anar-nos-ho creient i anar-nos adonant que no passa res, que no cal que ens posem a cridar, que podem gestionar les coses des de la calma. En aquest sentit, els mantres ens van bé en aquell moment quan necessitem calmar-nos, però també ens va bé repetir-nos-els al llarg del dia. Quan t'aixequis al matí, mira't al mirall i amb la teva imatge al davant, digue-te a tu mateixa: jo sóc capaç de mantenir la calma quan el meu fill en fa alguna. Jo sóc perfectament capaç de gestionar les situacions amb les que em trobo amb el meu fill. Digue-t'ho, repeteix-t'ho i veu-te mentre t'ho dius. I aquest missatge anirà entrant dins del teu cap i a mesura que va entrant, cada cop et sentiràs més calmada quan has de gestionar alguna situació. Número 3. Demana-li ajuda. Moltes vegades infravalorem els nostres fills i les seves capacitats. Resulta molt útil fer-li saber al teu fill que tens ganes de gestionar les coses diferents, que no tens ganes de seguir cridant i que necessitaràs la seva ajuda, perquè a vegades hi haurà moments en què no seràs capaç de gestionar-ho.
busqueu una paraula clau, una paraula que puguis dir en aquell moment i que li facis saber al teu fill que estàs arribant al límit, que no podràs aguantar-ho, que explotaràs. Decidiu junts quina és aquesta paraula clau i quan et trobis en una situació en la que estàs a punt de petar, llença-la. Llença-la a l'aire, la paraula que sigui, o el grup de paraules, el que sigui que hagueu decidit. Ho dius i observa què passa. Saps què és el que passa? Que els nens des de molt petits, des dels 2 anys pràcticament, són capaços de, en aquell moment, rebre la informació que tu li estàs dient, perquè tu ja li has dit abans que faries servir aquesta paraula, i ens mostren una empatia, una comprensió, i ens són capaços de donar un suport al·lucinant. Al·lucinant. O simplement aturar. Són capaços de veure i d'entendre que tu allò t'està superant i aturen la situació per donar-te temps per retrobar el teu centre. No estàs sola en això. El teu fill també forma part del teu procés de creixement i del seu procés de creixement. Feu-ho junts. Busqueu una paraula i feu-la servir. Vaig pel número 4. Et sonarà estrany, però és molt efectiu. Fingeix. Sí, no diguis a ningú que t'he recomanat fingir. En tot cas, només ho recomano en aquest context precís i concret. No ho recomanaria en cap altre context de la teva vida. Fingir ens va bé per aconseguir ser aquella persona que volem ser i que no sabem ser. És a dir, si tu vols mantenir la calma amb el teu fill en una situació, però saps que no pots, que tu és que en aquell moment et poses a cridar i no ho pots controlar de cap de les maneres, fes veure que ho saps fer. Està bé que no ho sàpigues fer, no hi ha cap problema, però sí que pots fer veure que ho saps fer. I quan fem veure que ho sabem fer, ja estem ensenyant al nostre cos i al nostre cervell una manera diferent de reaccionar. Ja estem mostrant el camí. I és molt curiós perquè comencem fingint, comencem fent veure que sabem mantenir la calma, fent veure que som pares tranquils, fent veure que tenim la situació sota control i el que passa com a conseqüència és que tenim la situació sota control. Proveu-ho. I vaig a per l'última, la 5a. Hi ha vegades que, per moltes ganes que hi posem, no som capaços de mantenir-nos calmats. Perquè la nostra capacitat de mantenir la calma no va directament lligada a les actuacions i als comportaments dels nostres fills, va directament lligada al nostre estat en general, a l'estrès que sentim a la nostra vida, a com de sota control tenim la resta de les coses. I hi ha vegades que per molt que ens hi esforcem, doncs les coses se'ns desmarxen i no passa res, ens passa a tots i ho hem d'acceptar. Però què podem fer quan arribem a aquests punts? Doncs una cosa que pots fer en lloc de cridar és simplement rendir-te. Rendir-te. Per què no ens podem rendir? I què vull dir quan dic rendir-me o rendir-te? Doncs simplement deixar anar. En lloc de posar-te a cridar, en lloc d'emprenyar-te com una mona, en lloc de començar a perdre els papers, estira't al terra al mig del menjador i digues: em rendeixo. I ja està. I respira, respira, respira. I el que aconseguiràs és centrar-te un altre cop, trobar el teu centre i que aconseguiràs una reacció immediata per part del teu fill o filla. Aconseguiràs trencar en aquella dinàmica en la que estaves a punt d'entrar i que no t'agrada, fer una pausa i poder reprendre la situació des d'un altre punt. Rendeix-te. Quan no puguis més, rendeix-te. No hi ha res de dolent. Estàs ensenyant al teu fill a gestionar les seves emocions. Estàs fent de model. Estàs demostrant què és el que fem els adults i què és el que esperem dels infants quan les emocions ens cremen per dins. Esperem d'ells que sàpiguen respirar fons, calmar-se i fer servir el cervell en lloc d'explotar. Comença per tu i ell et seguirà. Espero que n'hagis tret profit d'aquest vídeo i que tinguis ganes de veure'n més.
Intentaré anar-ne traient un cada setmana amb petites idees que puguis anar aplicant a la teva vida i que et serveixin per començar o aprofundir en el teu camí cap a la criança conscient. D'altra banda, d'aquí poques setmanes, el dia 1 de novembre, obrim les inscripcions de Creixem Junts, la nostra comunitat de pares i mares conscients amb ganes de créixer juntament amb els nostres fills. Si t'interessa, estigues atent, estigues atenta, em pots escriure un correu si vols que t'avisi quan sigui el moment i et convido a formar-ne part. Espero que tinguis un gran dia i molta energia, molta pau i molta calma per educar els teus fills. Fins aviat.